A veure, l'any passat, el projecte de llavors, des del grup de sostenibilitat, començo des dels orígens, des del grup de sostenibilitat se'ns va fer la proposta d'apadrinar una llavor de bancs de llavors diversos. Llavors nosaltres com a escola en aquell moment no teníem hort ni teníem espai on garantir que les llavors que havíem d'apadrinar tinguessin un futur, o el futur que s'esperava d'elles. Llavors vam començar a treballar les llavors perquè també vam pensar que introduir a l'escola en parvulari que només teníem l'any que es va fer les llavors sense haver parlat de llavors per res era una absurditat, més que res perquè arriben les faves i vés a saber, són faves perquè tu els hi dius. Llavors vam anar a collir llavors al Parc Central perquè era allò on podien collir-les, perquè van dir-ho ells, que podien, els nens van dir a les llavors les podem trobar al Parc Central, que n'hi ha moltes, i vam anar a collir llavors i llavors vam començar a definir què eren llavors perquè clar, van collir de tot, van collir fruits, van collir llavors, van collir fulles alguns, no? Vull dir perquè anàvem nens de moltes edats. I llavors quan vam fer la tria del que era llavor, i vam fer la tria perquè van definir que els pinyons són les llavors dels pins i per tant des d'aquests coneixements que tenen ells les llavors de les pomes doncs van anar destriant que eren les llavors de les altres plantes, vam fer una classificació i tenim una col·lecció de llavors de diferents formes i mides. Vam trobar la relació que la llavor no té res a veure amb el tamany de la planta que serà després i que arbres molt grans tenen llavors molt petites com el plataner que tenim aquí a la vorera i que llavors molt grans doncs a vegades donen plantes més petitones com per exemple les faves i bueno, vam fer tota aquesta relació i llavors després teníem les llavors, vam dir bueno, perquè germinin que els hi fa falta i llavors el de regar tothom ho té molt clar i el de la terra també, però llavors va entrar a la la discussió, no sortia la paraula, perdó, ens va sortir la discussió de si la terra havia de ser bona o dolenta, perquè hi havia moltes terres, i llavors també a través de la conversa vam decidir quina era la bona i la dolenta, fent l'experimentació de fer germinar llavors allà dintre. Llavors, tot i que havien collit llavors, per això el que us deia abans, que els coneixements previs dels nanos, tot i que havien collit llavors, molts deien que sortirien plantes encara que no les plantessin, vull dir que tenen els coneixements fraccionats, unir-los tots els hi fa falta temps, no? Llavors sabien que era llavor, sabien que feia falta terra, que feia falta aigua, però lligar-ho tot, bueno, hi ha qui ho lliga i hi ha qui no. Llavors això va ser tota la feina que vam fer l'any passat, vam veure que realment germinaven allà on hi havia llavor i hi havia terra bona i dolenta, perquè clar, després, ara primer ja han fet una altra vegada la repassada, hem tornat a veure i veuen que només amb aigua i que tingui humitat germina, que per créixer és quan li fa falta la terra, però la germinació amb humitat en té suficient. Llavors aquest any ja han arribat les llavors i aquest any ja les podem plantar i aquest any ja hem vist tot el cicle que hem unit el treball de les llavors infantil de l'any passat amb la recollida de llavors a l'hort que hem fet a primer, amb plantar aquestes llavors que estem fent en primer i segon, que ara ja ens han crescut les faves i ara hem fet tot el que haurien de fer amb les llavors apadrinades. Doncs ara ho farem les apadrinades que ja sabem com són, però els hi fa respecte perquè pensen que si se'ls hi mora què? No? I llavors en segon el sortir això de que si se'ns moren hem començat a definir què vol dir vida, què vol dir ésser viu, perquè quan està morta la llavor està morta, perquè diuen que sí. Llavors ara estem en aquesta fase qüestionant-nos què és viu o què és mort.